Crec que en un moment com estos, l'internet i la telefonia és important. Jo dono gràcies als transportistes, ja que sense ells no tindrem estos aliments. Hola, company. Jo me descric treballador de la plataforma de consum, que ara treballa el meu pare. Ells també es mereixen el nostre aplaudiment, perquè estan 24 hores treballant per a que als supermercats hi haga menjar per a les persones. Tot anirà bé. Hola, soc Ferran. Us vull donar les gràcies a totes les persones que estan treballant per desinfectar hospitals, pobles i ciutats. I gràcies als xiquets que sou superherois per quedar-vos a casa. Gràcies a tots els investigadors i investigadores que estan treballant 24 hores per a trobar la vacuna del coronavirus. Jo em quedé a casa. Dono les gràcies a tota la gent que treballa als supermercats. Recomanem que vingueu una vegada a la setmana. No és precís vindre tots els dies, això passarà. I tots junts ho aconseguirem. Adeu! Gràcies a tots els treballadors que segueixen treballant en DHL. Moltes gràcies als treballadors de xicotets i grans supermercats. Gràcies a ells tinguem les necessitats mínimes cobertes. Gràcies als camioners, com un pare, que porten menjars per a tot això. Gràcies a tots els sanitaris per arriscar la seva vida per salvar la nostra. Gràcies. Els treballadors de supermercats no poden, però tu sí, queda't a casa. Gràcies a tots els voluntaris i voluntàries que estan fent mascarilles per als sanitaris. Jo em quedo a casa. Gràcies a tots els militars que presten la seva ajuda on els necessitem. Estem passant per una situació molt complicada i que mai abans havíem patit. Per això vull donar les gràcies a totes les persones que treballen ara amb ells. Adeu! Per tu, per mi i per els sanitaris, queda't en casa. Gràcies a tot el personal de supermercats.
infermeres i equips sanitaris que ens estan cuidant. Moltes gràcies a tots. Vull donar les gràcies a tots els que en aquests moments estan donant tot el millor per a que nosaltres que estem en vida no ens falte de res. I en especial als metges i sanitaris que estan en primera línia de batalla. Molts d'ànims i moltes gràcies. Aquest aplaus va per ells. Vull donar les gràcies a totes les persones que ens faciliten que puguem estar en casa. Són els metges, infermeres, tots els que treballen en l'hospital, a les forces de seguretat, els treballadors dels comerços, els camioners, les persones que treballen en la cadena alimentària. A tots moltes gràcies. Tot estigui bé. Ànims i força. I quedeu-se a casa presents. Adéu, mai.